Kelly, t'estic oferint llibertat. Això no t'agradaria? Tot és possible quan la llum és màgica. Bueno, em toques la cançó o què? Sí, està bé, es diu Blue Room. I'm in the blue room, I'm in the blue room. The dream was just a dream, it wasn't you. I'm in the blue room, I'm in the blue room. The dream was just a dream, it wasn't you. I de veritat no està mai quiet, que sempre s'està movent. O es mou per acostar-se o es mou per allunyar-se. I ara en quin moment estem? Ara ens estem acostant. Això és el que sóc per tu. Sí, entre moltes altres coses. Vine allí, Ja va. vinc. Leach the passage to the moon and some Apollo.